Hem partit de la base d'intentar reprogramar tots aquells espectacles que no vam poder fer per culpa del confinament. Hi ha alguns que vam haver de suspendre a mitja temporada i que per tant van quedar ajornats sense data. Hem intentat que totes aquelles propostes que no es van poder fer es poguessin fer, sobretot per respecte a les companyies i a aquella gent que tenia un compromís amb els teatres a Valls. I després hi ha algunes petites propostes que s'han hagut de canviar per d'altres perquè directament o la companyia ja no girava o els actors per calendari no podien o temes més aviat logístics. Cada temporada intentem no faltar. Nosaltres hi confiem. A més, pensem que el tema de la cultura, en tot això de la posada en marxa després del Covid, està quedant una mica endarrerit a nivell de concerts i pensem que s'ha de donar suport i és un entreteniment cultural que ens agrada molt i estàvem desitjant, la veritat, que es posés en marxa. Sí. Ens feia patir potser que la gent no tingués més temor de venir i la veritat és que no, l'arrencada ha estat molt bona. El primer dia vam vendre moltíssims abonaments, que a més dona la casuística, com que l'aforament està limitat, doncs també s'omplen més ràpids els espais. I per tant, en aquest sentit, també convidar tothom que tingui ganes de venir al teatre que no badi i que aprofiti aquests últims dies que les taquilles també fan horari intensiu per poder comprar localitats, però vaja, molt contents perquè ha arrencat molt bé, millor del que ens pensàvem, la veritat. Nosaltres hem començat amb una programació que arriba fins a final de temporada amb absolut, sent molt conscients que la situació és canviant en tots els sentits, perquè si alguna cosa ens ha ensenyat els últims mesos és que cada 2 per 3 passen coses, hi ha confinaments perimetrals en zones concretes territorials, pot ser que això canviï, que fins i tot la normativa, com dèiem, canviï d'aforaments, de condicions per fer actes culturals. Nosaltres arrenquem amb les condicions que coneixem avui dia i a partir d'aquí poden passar moltes coses, evident.